Presentem tot l'interior d'Enric Camps, Premi Soler i Estruç dels Premis Castellun-Ripe, publicat per Edicions del Bullent. Enric, benvingut. Hola, gràcies. Què troba el lector en l'interior? En tot l'interior, no l'interior, tot l'interior. En tot interior. Jo crec que el lector pot trobar coses molt interessants que de vegades no confessem que ens interessen, que és l'interior no de les cases dels altres, sinó de l'ànima dels altres. No? I com que sempre l'interior no reflexa, al revés, l'exterior no reflexa el que en l'interior hi ha, doncs trobarem molts personatges desequilibrats. Pues anem a parlar d'aquests personatges. Qui és Mencial? Mencial és un jove que un dia troba un treball a una hora de tren de sa casa i aquesta hora de tren la troba tan plaent que li dona temps per a llegir, per a reflexionar, per a admirar el paisatge, que un dia el seu cor decideix no eixir més del tren. I es passa ell tota la vida. I hasta ahí puc contar. Com va sorgir la idea de fer aquesta novel·la, de fer tot l'interior? La veritat és que la novel·la va sorgir quan ja estaven molts dels contes fets, perquè els contes en principi tenien una intenció més individualista, de viure sols, com jo solc escriure, perquè sóc més contista que novel·lista. El que passa és que alguns d'ells no trobaven un final, o es feia falta una companyia per donar-li un cert sentit. Aleshores vaig agafar tots aquests personatges atribulats que estaven sols a l'ordinador, els vaig aplegar en un sol volum i vaig veure que convivien molt millor. Molt al seu pesar, perquè ells... Ells no volien tindre vida pròpia. Sí, la major part d'ells sí. Però sí que donares tota una solució de continuïtat. Exacte, n'hi ha una solució de continuïtat argumental, hi ha un parell de nexes que haurà de descobrir el lector, que és una de les moltes gràcies que té el llibre, i una altra temàtica que sí que se veu de seguida, que és aquest desequilibri mental. Tu has parlat de desequilibri mental, però anem a parlar de valors. Quins valors has volgut transmetre en tot l'interior? La veritat és que moltes voltes quan em poso a escriure no sé molt bé sobre què vaig a escriure. Això s'adivina en la relectura. Una vegada ja està el conte o l'escrit tancat i molts d'aquests valors són més propis. És a dir, cada lector trobarà uns altres diferents. De moment, el que jo quan me sento a escriure m'atrau un argument, una idea, una personalitat, un final, una frase, però després sobre què va potser reflexa molt la meva personalitat, però també pot reflectir la personalitat d'un altre lector. I com te trobes aquests personatges, aquestes situacions, aquests arguments? Vas parant l'orella per ahí? Això ho fem tots, realment ho fem tots. El que passa és que qui té inquietud d'escriure després ho plasma en paper. Però qui té la inquietud de pintar o de ballar o d'eixir a córrer, no sé. D'expressar-se. D'expressar-se en general d'una manera artística, de segur que els estímuls són els mateixos. Tu eres delineant, tu eres arquitecte tècnic i sempre diu l'editorial que de formació i de vocació. Però com se va creuar la literatura amb tu? Perquè també has guanyat un fum de premis. Sí, en contes individuals que vaig escrivint i vaig presentant i a veure, sembla que a primera vista no té res que veure la delineació en l'escriptura, però és que jo crec que no totes les persones ens dediquem a una sola tasca. La tasca professional, les aficions, és una altra història. En aquest cas és una afició, però és quasi més una necessitat. Una necessitat d'explicar coses que no saps com fer-ho. I jo li puc explicar de paraula a un amic, però si vull que tingui una mica més de ressò o que jo aconseguir explicar-me una mica millor, ho he de posar per escrit, perquè pintar no sé, per exemple. Tu has començat i continues en el conte. Un gran escriptor tristament desaparegut fa uns dies com era Gabriel García Márquez, era contista, era periodista i en un moment determinat va trobar aquesta solució de continuïtat i va fer una gran novel·la, que és 100 años de soledad. Te passarà tu el mateix? Passaràs a la novel·la i tindran vides paral·leles en els contes o continuaràs en el conte? És possible que sí, la inquietud existeix. De fet, en novel·les iniciades en tinc com 3 o 4, però no sé si per falta de temps
o per excés d'històries, el que me resulta més productiu és el conte, perquè és una història que la enllesteixes en poc de temps i quan tu té poc de temps per escriure li resulta més satisfactori. Veure que el treball s'acaba. I quan comences a escriure una novel·la és molt difícil no tindre interferències exteriors que te donen pas a altres idees i m'ha ocorregut moltes vegades. Tinc una novel·la parada des de fa mesos perquè han vingut un fum de personatges de conte a invadir l'espai. Aleshores és molt més fàcil aparcar-la, ja tornaré, si cal, i continuaré escrivint contes i històries que donen peu a molts arguments diferents. I ara que estàs preparant contes? Ara estic buscant temps per escriure, perquè sortosament hi ha una mica més de feina en el treball, sortosament tinc una família que també ocupa un espai i un temps. I sortosament tens un llibre que promocionar. I tinc un llibre que promocionar, però bé, això un dia acabarà i jo vull buscar temps per escriure, no sé si matinant o xitant-me tard o... Molt bé, Enric, enhorabona per este premi Soler i Estrucs i enhorabona per tot l'interior i molt d'èxit. Moltes gràcies.